aquest tipus de jornades persegueixen l'objectiu de que les empreses us pugueu donar a conèixer, que pugueu teixir relacions entre vosaltres i que una mica establim el que m'agrada dir l'estratègia del win-win, que tots ens sortim beneficiats. Per tant, Montornès, l'Ajuntament i com a municipi, doncs rebem les empreses, rebem també les vostres serveis, podem rebre entre tots doncs, aquestes sinergies que es poden despertar entre vosaltres, i per tant una generació d'una activitat econòmica doncs, que pugui ser enriquidora per tots plegats. Primer entreu a la web de Pro2, mireu qui teniu de proximitat i possiblement aquest producte que vosaltres busqueu el teniu al costat de casa, amb un estalvi de costos a nivell de logística, amb un estalvi de costos a nivell de recursos, i que a més podeu compartir el que és la qualitat i el servei amb ells, perquè esteu de proximitat i podeu correlacionar doncs, necessitats. Nosaltres el que fem és treballar amb assolir objectius que fem conjuntament amb les empreses, i treballem amb totes aquestes àrees crítiques que us comentava abans, amb totes aquestes àrees crítiques, que és comercial, màrqueting, tot això que veiem aquí, desenvolupament, fidelització, gestió, finances, etc. I el que intentem és això, assolir objectius que fixem juntament a les empreses en totes i cadascuna d'aquestes àrees. Nosaltres què comprem? Bueno, bàsicament el que comprem són aquests valors de valor afegit que ens ajuden a nosaltres amb el nostre procés de consecució de clients, de leads, com ara serveis de telemàrqueting, suport de màrqueting i comercial, col·laboracions amb unions empresarials, com la UEI, centres de negoci, coworking, producció econòmica, etc. Nosaltres què venem? A qui m'heu de perdonar? Començaré al revés. Nosaltres què no venem? Nosaltres no venem fum. Nosaltres el que venem és treball, dedicació i productivitat des del minut 1. Nosaltres, com deia abans, som directius en cada àrea, en cada àrea crítica, i el que volem és això, assolir els objectius que tinguem fixats a les empreses, donant suport, productivitat i efectivitat. I consultors que estem des de fa més de 35 anys abocats a el que és la gestió de projectes amb l'administració. O sigui, les empreses fan activitats de recerca, desenvolupament, innovació tecnològica, a vegades es perden aquests conceptes, i hi ha una sèrie d'ajuts públics, no necessàriament, no solament hem d'anar a la banca, sinó també hi ha uns recursos públics, en els quals s'aporten diners de manera, a vegades amb retorn o sense retorn, i també hi ha una fiscalitat a darrere que és molt interessant, i que la majoria de les empreses, per la nostra experiència, desconeix. La nostra empresa es va crear per una sèrie de professionals en l'any 95 i donem resposta a diferents problemes de la gestió, sobretot financera. Això és qui som. Què fem? Bé, consultoria i assessorament. Consultoria financera, econòmica, a nivell internacional. Hem ajudat algunes empreses d'aquí, de la zona, a establir-se a l'estranger, països com a Cuba, Brasil, Xile, Argentina, Xina. Hem ajudat aquestes empreses a col·locar-se en aquests països. I després, el nostre core és el finançament públic. Ja fa més de 35 anys que estem treballant amb l'administració pública autonòmica, estatal i europea. Hi ha una fiscalitat que és molt important, perquè es poden arribar a deduccions de fins al 70% de la quota, no de la base, sinó de la quota de l'impost de societats. I estem especialitzats en el tema de la impressió gràfica per al sistema offset i digital. Oferim servei d'imatge corporativa des de fa més de 30 anys. Oferim imatge corporativa, com he dit, des d'una simple targeta fins a un catàleg d'última tecnologia, amb última stamping, impressions amb trames sublimes de molt alta qualitat. Podem vernissar-ho, treballem per gent com per exemple Honda, Karcher, que són els nostres clients més estàndard, per dir-ho d'alguna manera, que treballem amb ells des de fa molt d'anys. La nostra empresa el que consumeix és paper, cartró i tintes per impressió de les gràfiques. Estem cercant també algun proveïdor que es pugui fer el tema de la manipulació, sobretot per temes de packaging, tema de posicionament de gomes, plegaments, fendits i tot el referent al paper i al cartró.
Som una empresa de solucions gràfiques, oferim un producte com és impressió gràfica, però també estem especialitzant gràcies a la senyora Sara Peralta, que dirigeix el tema al departament de producció, amb una amplitud molt gran de flexibilitat, de servei i sobretot de reducció de costes. Som una empresa petita, però s'estem adaptant molt bé al tema de la planificació, oferim un servei, un feedback molt avançat, una traçabilitat molt exhaustiva des del principi de la idea que sorgeix al client fins a la realització en temes físics, quan ja està acabat, de com està el producte, quan s'acabarà, quin problema i quina solució podem aportar, i oferim aquest tipus de servei, traçabilitat, feedback, comunicació i servei al nostre client final. Què fem? Nosaltres venem molt material, però què ens encarreguem? Que els clients que nosaltres anem a buscar són... Us posaré exemples perquè us en fareu una idea més clara. Tipo la Henkel, tipo Pastas Gallo, tipo Panrico. Empreses fabricants de productes, ja sigui alimentari, farmacèutic, cosmètic, que tenen línies de producció. Allò no es pot parar, perquè hi ha molta gent que depèn d'una línia de producció. Què ens encarreguem nosaltres? D'agafar la manguera i apagar l'incendi. Sí. Tenim una àmplia xarxa de contactes que ens permet... No us diré que anar més de pressa que la competència, perquè a vegades això es pot donar i es pot no donar, i no us vull vendre una falsa idea. Però sí que mirem de fer el possible perquè aquella línia estigui parada el mínim temps possible. Què comprem? Al final és una mica de tot. Telefonia, informàtica, serveis bancaris, renting de vehicles, per anar incorporant comercials al carrer, serveis de transport, també per donar agilitat. O sigui, els comercials, nosaltres el que ens hem d'encarregar és de gestionar les urgències, no anar a buscar materials, o sigui, això ja hi ha especialistes pel tema. Intentem centrar-nos en que cadascú, que és un expert en la seva matèria, ens pugui donar el màxim rendiment. Jo m'encarrego de facilitar la vida al responsable de manteniment de les fàbriques. Acompanyem també amb els canvis generacionals, és un tema avui dia molt important, perquè en el nostre país s'està donant una sèrie de canvis importants en aquest aspecte, però un problema ja de jubilació o d'edat molt avançada, i per tant hi ha moltes empreses a nivell mitjà petit que necessiten d'aquest canvi, i és aquí on nosaltres intentem donar un servei per fer-lo el més fàcil possible, que quasi sempre és molt difícil. Doncs comprem energia, comprem servei de telefonia, servei d'informàtica, o software o hardware, material d'oficina en 30, assegurances, etc. Doncs planifiquem i assessorem amb tot el tema dels circuits de comptabilitat, elaborem balanços i comptes de pèrdues i guanys, elaborem les comptes anuals, impost de societats, en fi, tot el que fa referència a la part fiscal i a la part laboral. Processos de selecció de personal, tal com ja hem dit abans, socis laborals, llei de OLP, i també s'ha comentat a l'inici el tema de valoració d'empreses i acompanyaments amb els canvis generacionals. Les solucions tecnològiques empresarials que tenim bàsicament és de disseny, dimensionament, implantació i configuració. Després tenim desenvolupament programari, gestió i direcció de projectes, consultoria i anàlisi, desenvolupament a mida i serveis per hores de professionals experts. També fem, amb tota la implantació de noves solucions, la part de formació i entrenament i capacitació del personal, ja siguin amb cursos o autoformacions. Per altra banda, fem tota la part de suport i manteniment d'alta disponibilitat. Tenim un centre d'atenció als usuaris, fem actualitzacions per noves versions de forma periòdica, anualment, actuacions en remot i guàrdies. Bàsicament, escoltem quines són les necessitats de serveis i solucions tecnològiques i us posem al vostre abast aquestes solucions. Matèria prima que pot ser fèrrica o no fèrrica, i el que fem són components de maquinària. Components de maquinària, en principi, de diferents sectors, i bueno, fem servir molta informàtica i al mateix temps moltes coses, diguéssim, de hard, moltes coses de programació, de disseny i de més. Bueno, comprem matèries primes, comprem EPIs, comprem material de ferreteria, comprem eines de tall i
bàsicament seria això. Òbviament també comprem material d'oficina, també comprem ordinadors i també gastem aquest tipus d'article que vull dir al nostre entorn. No? En grans en grans dimensions o petites. Arribem a fer components que pesen 6.000 quilos i components que són com un cargolet que algú parlava abans. No? I aquesta és la nostra, el nostre sector i clients són clarament industrials, no hi ha ninguna persona física que vingui a comprar el nostre producte. Mm-hmm. Estem aquí a Can Buscadors de Baix fa 8 anys i això que estem fent ara és el que nosaltres volíem fer fa 8 anys, però va passar el que va passar i ho hem tenit que deixar per més tard. Igual, ens dediquem una miqueta al tall de xapa de ferromiga, des de nusos de 5 mil·límetres fins a 500. I bueno, tenim 4 màquines d'oxitall. Una d'elles fa 14 metres per 4 per tallar peces bastant grans. Tenim un plasma d'alta definició, una premsa per aplanar les peces i una altra de porrons. A més, donem el servei de tractaments pregreballats, mecanitzats, esterilitzats, imprimat, bueno, tot el que el ferro en si, doncs, pot demanar. Toquem diverses indústries de fabricació de maquinàries, de fermentació, de cotxes, fem matrius, fem una miqueta de tot. Nosaltres, bàsicament, el que comprem és xapa de ferro industrial i, bueno, doncs, a més, doncs, el que gasta tot, no? Doncs, paquet per l'oficina, transport, sobretot també el que necessitem molt són transports. Bueno, fem tot tipus de peces a mida, en brut, per després posteriors mecanitzats, soldats, muntatges, contrapesos, de elevadors, de bueno, diverses coses, per després doncs, poder elaborar. Nosaltres som una empresa de serveis, ens dediquem al manteniment industrial. Què fem? Bueno, nosaltres estem, d'alguna manera, donem solucions rentables i personalitzades. Ens hem centrat molt sempre en el que és el tema, ens hem volgut diferenciar de la resta d'empreses d'instal·ladores o de rehabilitació i ens hem centrat en tot el que és el tema d'eficiència energètica. A partir, des del que és el departament d'instal·lacions, tot el que és el tema elèctric i l'eficiència energètica, fem estudis de consums, fem estudis de lumínics i donem les opcions més adients a cada un dels casos o de les necessitats. D'alguna manera, en tot el que és el tema d'eficiència energètica, majoritàriament la gent es centra en el consum elèctric i lumínic. Nosaltres ho hem transportat a la part constructiva, a la vessant constructiva. Nosaltres fem projectes d'aïllament a l'hora que fem rehabilitació, ja sigui per naus industrials o en edificació. Normalment, amb una mica més d'inversió, aconseguim crear aïllaments tèrmics, especialment, tant sigui en façanes o en cobertes, especialment de naus industrials, que els aïllaments solen ser força minsos. Aquí estem situats fa només 10 anys, però portem al sector del reciclatge de materials a la vora de 30 anys. Som transportistes autoritzats per la Junta de Residus i fem tot tipus de transports de materials no perillosos, a més de la gestió d'aquests materials. És des del típic xatarrer fins a condicionar amb contenidors i, bueno, i el transport que fa falta per fer aquestes transaccions. Una branca diferenciada és la fabricació de palets a mida o embalatges i que sobretot és el que tenim aquí al costat, aquí a Can Buscarons, perquè l'altra l'altra funció que fem està a Granollers. El que comprem és tot tipus de materials perquè siguin valorats, hi ha el típic dels fèrics, metalls o plàstics, i fins i tot els cartrons o fustes, i bueno, el que venem són els embalatges i sobretot ara, com pel tema del transport, fa falta optimitzar molt l'espai,
fem els palets a mida. Vull dir que es podria fer un embalatge al mil·límetre. Això de cara al transport, doncs, crec que és molt òptim de fer-ho. I bueno, sobretot pel tema d'embalatges especials, sobretot dels palets, que es fan servir per entrar dintre d'una màquina directament, que s'optimitza el material, llavors per estalviar fusta, en el cas dels palets, diguéssim que reduïm els costos i les despeses d'una forma considerable. Nuestra empresa es Asistencia y estamos aquí en Montorredos, por ejemplo, Campus Carón, y nos dedicamos a reparación de maquinaria industrial de plástico y de goma y caucho y silicona. Bueno, como he dicho, es de seis asistencias, reparación de maquinaria industrial, normalmente de plástico, de caucho, de silicona, cambiamos mando, rehabilitación de la máquina, mecatrónica también hacemos y robótica. A veces vendemos pues, servicios, más que nada. Lo que más compramos es material neumático, hidráulico y eléctrico, ¿no? Más que nada es eso. ¿Es que vendemos eso? Vendemos los servicios, más que nada. Servicios de rehabilitación, sí. Reparación, mantenimiento. Sí. En máquinas de inyección de plástico, sí. Plástico, silicona y caucho. Nosotros somos una empresa que gestiona residuos industriales y perillosos, no como el compañero anterior que es no perillosos, no perillosos también, pero no son de especialidad. Y estamos aquí para todas las empresas que tengan un problema para que no lo tengan. ¿No? Es decir, que no problema, pues estamos nosotros para no tener problemas. Esta empresa va a ser fundada en 1981 y ahora. Bueno, tenim el codi del títol de gestor de l'Agència de Residus E1088 i estem especialitzats en dos tipus de gestió de residus. Un amb gestió de residus de petites quantitats i un altre amb dissolvents, en la generació de dissolvents. Hem invertit en totes les instal·lacions d'aquesta empresa familiar en renovar-les totes. Hem posat nous rectificadors de dissolvents, destil·ladors simples. Han invertit molts diners en aquesta empresa aquí a Montorredos. Què comprem? Nosaltres comprem tot tipus de dissolvent. És una mica heterogeni el de comprar i vendre, no? Nosaltres, perquè depèn. Si hi ha dissolvents de bona qualitat, o sigui, els dissolvents, per exemple, totes les empreses de xapa, els tallers, tots utilitzen dissolvents. Què vol dir comprem? Comprem o no comprem? Comprem si estan bé, nosaltres el que farem és comprar el dissolvent i nosaltres el venem després a Polònia, estem per tot el món venent dissolvents, o bé podem treballar en règim de maquila amb les empreses. Per exemple, una empresa de tall de ferro té dissolvents, doncs nosaltres li podem tornar el dissolvent net. Llavors aquest només gastaria, diguéssim, només no tindria que comprar el dissolvent cada vegada, sinó seria regenerar el dissolvent. El que utilitza són el white spirit, que s'utilitza per netejar les peces. Les peces amb grasa i tot això. Tots els altres ja serien més dissolvents basats en indústria farmacèutica i indústria química. Nosaltres estem aquí a Montornès, al polígono industrial del Reguer, des de fa un any, que venim de Cornellà de Llobregat, i ens dediquem a distribuir paper i cartró i manipular-lo. O sigui, portem bobines de paper, bobines de cartró, i les transformem a bobinetes petites o a fulles. El que fem és el tall a mida. Ens adaptem a la necessitat de la mida del nostre client. I els sectors principalment és packaging, per tot el que és farmàcia, cosmètica, alimentació. També fem sector TDV i sector gràfics. Són postals, cobertes de llibres, de més. Comprem palets a mida, perquè al fer el tall a mida necessitem palets fets a mida. I tot el que és el fleje, el que és l'estirable, el que és el transport, tot això ho subcontractem. Venem paper, cartró, polietilè estirable, polipropilè, cel·lofana, paper fotocòpia. Aquest és el producte que nosaltres venem. L'empresa és una agència de màrqueting digital i sobretot de programació web i posicionament el que és a Google i el que és a... bàsicament a Google, que és el millor buscador que hi ha ara mateix. Volia fer una pregunta a tots. Digueu-me on considereu que és el millor lloc per amagar un cadàver. A la vista. A la segona pàgina de Google, està clar. Vull dir, ningú mira allà. Està claríssim, jo l'amagaria allà.
el que necessitem, el que comprem, són serveis de servidors, dominis, de tant en quant si hi ha algun tipus de projecte en el qual hi ha una tecnologia que no l'ensabem encara, pot ser com Symfony, necessitem d'aquest tipus de recursos. I pel que fa el que fem, no, és tot tipus de programació web a mida. També fem pàgines web i botigues online que siguin d'una forma autoadministrable per l'usuari, que no necessiti després d'un informàtic, i traiem això. També som Google Partner. Què significa Google Partner? Diguem-ne que és un dels millors, som diguem-ne de les millors agències que hi ha en el que és a la publicitat de Google, no? Que es diu Google AdWords. D'aquesta manera aconsegueixes el que és un posicionament a Google de manera immediata.